seguint la seva natural, passant pel Montnegre, el Montal, el Julià, la Serra de Sant Mateu, la Corderia, entre d'altres, diferents civilitzacions es van anar assentant en aquestes terres de bosc i turons, allunyades de la costa per defugir del perill que suposaven els constants atacs i pillatges que venien des del mar. Amb el pas del temps, que assegurar les costes, els habitants de l'interior començaven a formar petits nuclis de població arran de mar, que a poc es constituïren com a pobles que vivien de la pesca, el comerç i les vinyes. Amb els fruits que donava la mar i els de la terra, els habitants de l'interior i els de la costa varen originar un mercat d'intercanvi, obrint així una porta al comerç entre diferents pobles. Els joves es van anar fusionant entre ells mitjançant trobades, recs, balls, celebracions, sempre respectant les diferents maneres de ser, de fer i de pensar. Fins i tot van anar sorgint parelles que festejaven i s'anaven casant. I així, de mica en mica, els pobles de l'interior i els de la costa s'han anat enriquint, compartint cultura, tradició i llengua, i ens ha permès arribar fins als nostres dies, convertint el Maresme en una comarca desenvolupada i rica en tradicions, com la dels gegants, entre d'altres, que viu en pau i unida entre tots els pobles. Aquesta és la comarca del Maresme.
gràcies al grup Els Canyars de Mataró i a totes les colles participants. I ara farà l'entrada a la plaça un personatge molt estimat del poble, que és el nostre drac Estarot, juntament amb els Diables i la seva percussió. I el nostre avi de la colla, a cau d'orella, li explicarà qui ha estat l'escollit segon hereu. Una miqueta d'entrada, que em sembla que ens ve per aquí. El nostre drac, un fort aplaudiment per ell i els Diables i la seva percussió. El drac, sisplau, que s'acosti al nostre avi, i l'avi a cau d'orella li dirà qui és el guanyador. Vinga! Sembla ser que ja ho sap. Sisplau, els que esteu davant dels gegants, si us podeu enretirar una mica perquè el drac pugui marcar el guanyador. Sisplau, una miqueta enrere, tots. Vinga, mans, amb aquests Diables! Vinga!
sisplau, deixem la plaça lliure que vindrà el gegant ballant amb els diables al drac. I el pumillatge, sisplau, deixeu neta la pista una miqueta més, que ja estem acabant. Deixem net al davant de l'escenari. Sisplau, el Xavier Latorre, el cap de colla de Palafolls, si pot pujar a l'escenari. Gegant amb el pumillatge, sisplau, us acordeu. Fort aplaudiment per l'Esperó, un aplaudiment. Se'n va a dormir. Vinga, i ara els caps de colla, el Xavier Latorre, el José de Caldes. Col·locaran el Joaquín que l'anomena oficialment segon hereu del Maresme. Molt bé, doncs vinga, ara sí podem celebrar-ho. Ja tenim segon hereu! Un bon aplaudiment! El cap de colla, en Xavier Latorre, ens dirà alguna cosa. Vinga, endavant. Hola, bon dia a tothom. Agrair la colla de Caldes amb la feina que estan fent. Realment, ser cap de colla, teniu molta sort. Perquè dona alegria a tota la població que està. A l'altre costat també agrair als caps de colla d'arreu la confiança que ens han fet a Palafolls. També agrair a la gegantera de Palafolls, perquè qualsevol projecte que es presenta sempre tira endavant. Això és d'agrair, és gent molt maco. I bueno, i sobretot esperem l'any que ve veure tots de Palafolls i intentant fer l'alçada de la Roser i la colla gegantera de Caldes. Vinga, ara els dos hereus al mig de la pista amb les seves parelles ens faran un ball de comiat.
aplaudiment. Vinga, s'ha acabat la festa. Fem 4 agraïments, com sempre. Els Diables, un fort aplaudiment pels Diables. Les Pumilles i hereus que ens han acompanyat, un fort aplaudiment per tots. Gràcies a totes les colles assistents, gràcies al recolzament de l'Ajuntament i gràcies a tot el públic que heu assistit a aquesta magnífica festa. Visca, visca, visca! Recordeu que aviat tenim que anar a votar, no us descuideu d'anar a votar i sapigueu perquè esteu tots apuntats, sabeu on vivim. Visca Catalunya! Apa! A veure, una cosa, a totes les colles... Vale. A veure, a totes les colles, el sistema per guardar gegants ho vam comentar-ho a través de correu.